Bueno, Miretane no, pero sí Carlos Almiñana y Liz, que están así. Molt bona vespre als dos, benvinguts, què tal? Hola, molt bé. Arrimeu-vos al micro, ahí, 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 perquè se vos escolte bé. Bueno, conteu-me, perquè teniu una agència jove i dinàmica, no?, en l'àmplia experiència en el sector de producció, d'espectacles, de representació, management, contratació d'artistes, de famosos, conteu-me. Carlos. Pues bueno, Susana, en primera instància, moltes gràcies per haver-nos convidat al teu programa. És un plaer. Mira, tens veu de ràdio, eh? Que sí, Liz? Sí. I bé, pues, aquest projecte pues, va néixer arrel de Liz Alonso, que a part d'artista, és la meva parella i sòcia en el projecte. I bé, pues, vam començar pues, buscant algun teatre local per a que ella i un altre xic pues, pogueren actuar i bé, a poc van anar agradant-nos l'experiència i van començar a poder fer les coses de forma més seria i bé, fins a avui en dia portem un poc menys d'un anyet i bé, havem ampliat molt els servicis, vam començar soles en el tema de la representació d'artistes nous i fins avui en dia pues, abarquem tot el que és tot el que és el sector d'espectacles, de béns, de tot. Costa molt, eh? Sí, la veritat és que sí. La gent no vol gastar-se diners, no? I tens que estar sempre detrás en el aspecto de hacer una especie... Arrímate el micrófono. Perdón. Ahí. Lo que he tenido que hacer, bueno, dentro del marketing, porque yo aquí me dedico al diseño, al marketing, porque como lo he estudiado, pues en esa parte me es más fácil. Uh-huh. Y tuve que crear una encuesta en la cual se le hacía una serie de preguntas a la gente. Y depende de lo que es la edad, lo que es el sexo de la persona... Pues tiene un gusto o tiene un otro y depende de la provincia, pues se va de una manera u otra. Entonces, ya por esa parte hemos sabido cómo llevarlo y encajarlo mejor. Además, ahora el tema de los espectáculos se ha cambiado también un poquito. Sí. No, no, no es antes era revista y tal, ahora cambia, ahora demanen más, pues, gente, no sé, demanen más de mujeres y hombres, de tal. Sí, exactamente. Mucho de eso, o los de supervivientes también reclaman bastante, la verdad. También están reclamando, aunque parezca que no, sobre todo en la zona de Alicante, lo que es magia y monólogos, se demanda muchísimo. Porque en los tiempos que ahora corren, pues es como un escape para la gente, para hacer, vamos a desconectar y eso es lo que a nosotros nos demandan demasiado. Los allí. Magos, sí. La magia. Bueno, si nos demanen de First Dates, sí, así también hi ha una, ¿eh? Sí, están demandant també, que tu has dit que què prega mentira és magos, pues també estan demandant. Sí. Sí, la veritat que sí, perquè com sincerament també fem festes per a xiquets i tot el que és el tema d'animació infantil, tot el que és el tema d'esmags, el que és el tema de teatre de titelles, castells inflables i tot aquest tema d'animacions, pues la veritat és que molt fàcilment enviem a tots els nostres treballadors a la zona d'Alacant. La veritat és que la gent el que vol és oblidar-se, no?, de les penes, de les preocupacions, passar-se un bon rato, veure il·lusionisme, veure màgia, disfrutar, veure de la tele, que sí. Soles es veuen en la tele, tocar-los, fer-se fotos, no? És això el que, sí. El que van reclamant, no? Sí. I aquí porteu d'artistes, si se pot saber? O se pot dir algú que... Per exemple, perquè sé que porteu grups i solistes... Sí, a veure, avui en dia, no és com a diferència del principi del que vam començar, portem un ampli abanic d'artistes. Des de passar de Tony Bright, que és un il·lusionista, la veritat, molt, molt, molt conegut en l'àmbit nacional... fins a personatges de comunicació. Gran Hermano. No? Exacte, tot el que és Gran Hermano, Supervivientes, personatges de sèries de televisió, i bueno, entre molts altres. Sobretot intentem encarar-ho molt més al tema musical en grans artistes, com per exemple Christian Hill, que és un bon amic nostre, la veritat.
I bé, entre ells també Martin Garrix, que tenim molt de contacte en ell, de la qual la veritat és una bellíssima persona, sincerament, i bueno, esperem poder tindre-lo pront així en Espanya, ja que per desgràcia pues no... és un poc difícil tindre-lo així, la veritat, fa molt poques parades així. És complicat, està més, però també teniu per a gent de Gran Hermano, d'Aida, de la que se vecina... Sí, exacte. Discomòbils, no? Sí. Exactament. Teniu. Què han de fer per a contactar o entrar en la vostra pàgina? Bueno, pues sería muy sencillo, o sea, por ejemplo, entrar en www.soundspain.es y ahí hay un apartado en el que pone contacto. Bien, tú lo rellenas y nos envían el email. Es decir, por ejemplo, mira que es un ejemplo, ¿eh? Es mi cumpleaños, es el cumpleaños de mi hermana y le quiero preparar una sorpresa a lo grande. Tengo, pues, digamos, un presupuesto de 2.000 euros, por ejemplo, que hoy en día es difícil, muy difícil, pero se puede conseguir. Y, pues, a ella le gusta, pues, Kiko Rivera, por ejemplo. Entonces, ya por esa parte empezamos a trabajar el evento para esa persona y hacérselo que sea a lo magnífico. También pueden... que hizo también festes privadas. Exactamente. Sí. Tocamos desde fiestas privadas, hacemos también grandes eventos, pasando por supermarchés, pequeños conciertos o grandes conciertos, depende de lo que nos demanen a nosotros. Si vosotros treballeu a partir de que vos demanen, ¿no? Si vos demanen, por ejemplo, es un dia este aquí con Rivera, pues contacteu, ¿no? A partir de ahí contacteu, que el demanen, ¿qué tal? N'hi ha que dir també, Susana, que tot depèn. Hi ha clients que ens venen i ens diuen mira, Carlos, o mira, Liz, necessitem aquestes persones o X persones o X artistes perquè volem fer aquest event. Però hi ha moltes voltes que ens passa el que és el contrari, que ens diuen ens agradaria muntar una festa. I com nosaltres tenim ja els nostres clients que confien en nosaltres, la veritat, tenim gent, com és ara un exemple, que vam fer la Setmana Santa, la vam fer en Teruel, però la veritat és que m'agradaria enviar-li una salutació a Pepi, que és la propietària del pa Fas de Piques. Pepi, una abraçada des d'ací, de la nostra part, i bueno, és una meravellosa persona de la qual pues, bé, estem pegant una miraeta per ara a finals d'estiu poder fer una supermarxa allà en Mora de Rubieros. Ai, que no pareu, i ara en estiu imagino jo que discomòbil. Sí, en tenim prou, la veritat és que personalment no podem estar queixant-nos perquè bàsicament el que més estem fent ara és animació infantil a la vora de les platges, festes privades, en restaurants, en diferents embarcacions i bé, inclús està en pubs que la veritat m'agradaria poder, com dic jo, publicitar-les, no? Estos locals, però els nostres clients ens demanen una privacitat de la qual no podem moltes voltes en les redes socials. Però jo vos dic que si vos demanen a la família First Dates, doncs pues ahí estem, eh? Bé, això mos ho anotem. Home, jo també dic, claro que jo també dic, no? Sí que és de veres que estàs bé, esteu diguent-me que si embarcacions, que si festes privades, què és el que més estan demanant vos ara? Pues, me refereix de fer-vos festes en aquest aspecte, en les embarcacions... Pues la veritat, el que més ens estan demanant és una barra, en una beguda, en un personal, lògicament, pues, que tingui una molt bona atenció, i bé, una festa, sobretot en un DJ, en una o dos ballarines, de la qual pues, bé, que estiguen animant-los la festa durant el temps que ells necessiten per a fer aquest event. Ara, és aquest cap de setmana, tenim un event en una persona un poc adinerada, de la qual l'event consta de 3 dies en un vaixell, de la qual pues, bueno, anem a comptar allí en 3 DJs, 4 ballarines
i bueno, i unes sorpresetes que la veritat li agradaran molt al nostre client. Mira, pregunten, m'estan preguntant, Javier Chaparro diu, què bo tots els temes d'avui, gràcies Javi. Diu, quina pàgina la d'estos xics, el dels events? Torneu a dir la vostra pàgina. El dels events mos poden contactar per la pàgina web, que és www.soundspain.es o bé a través de Twitter, que és @carlosalmiñana, o bé a través de Facebook, que és www.facebook.com/soundspainagency, o bé en Facebook també ens poden trobar per el simple nom de Sound Spain. Pues ahí queda ben dit. Què més tenim? On vos poden trobar? També per telèfon, en el 601-28-85-94. Uh-huh. En aquestes vies que t'ha dit a ell. I bé, si necessiten contactar en nosaltres per qualsevol event o qualsevol coseta que necessiten, pues també estarem en el correu soundspainagency@gmail.com. És el correu que tenim exclusiu per als nostres clients. Pues bueno, ahí queda dit això. Alguna novetat que tingueu pendent de algo que vos agradaria fer, que pugueu dir, claro. Uf, hay muchas cosas que tenemos en mente. Por ejemplo, aparte del evento que te ha dicho, que estamos ultimando... Arrímate el micro. Perdón. Hay otro que a mí personalmente me encantaría, pero es que ya lo veo demasiado. Sería de hacer una super ciudad, así muy grande, estilo... No sé si has escuchado alguna vez el... Ay, ¿cómo se llama este? El Neverland... que se hace en Brasil. El festival me suena. El Neverland Festival. Algo así. Un festival, pero hacerle un cambio, no todo eléctrico, sino hacer algo variado, pero que fuera en una ciudad grande o si es se puede. Uh-huh. Exacto, coger por ejemplo Valencia y parte de Castellón, si se pudiera abarcar toda la zona de la playa. No sé, una cosa así. Algo así no os daría. Lo que también hay que decir, Susana, es de que yo sí que me agradaría comentarlo porque la verdad es una muy buena acción. Estem parlant, también hemos arribat incluso a una negociación para la última semana de noviembre aproximadamente. Nos falta simplemente detallar lo que es la data. Estem colaborant en la asociación de fibromialgia. Som uns quants organitzadors i anem a organitzar un festival que es diu La música suena por la fibromialgia. És en Oviedo Capital i bueno, allí pues, tindrem diversos artistes. Anem per tota Espanya. Ai. Sí, exacte. Anem per tota Espanya i esperem en breu poder ampliar a la zona europea. O sigui que això va allargant-se. Uh-huh. Això va allargant-se. I va anant per tots els pobles. Exacte. O sigui, per tota Espanya, voldria dir. Sí, volem donar-nos a conèixer com a empresa d'espectacles, perquè ens agrada, ens apassiona el que és el món de l'espectacle, i la veritat, recomano que pròximament anem a posar-ho en les redes, un espectacle molt bo, que a nosaltres ens agrada molt, i és d'una ballarina. La veritat que és molt curiosa, és una xicona d'una mitjana edat que li diuen Charlotte, de la qual, sincerament, la primera volta que la vam veure actuar, Charlotte, ens va agradar molt i ens va impactar, perquè fa uns shows de la típica dansa del vientre. ¿Vale? Fusiona algo, ¿no? Sí, fusiona en malabars, en sables, en foc, en zancos, en molta classe d'artilugis, dels quals, la veritat, cada volta que li havien dit d'anar a algun lloc, el nostre client es queda, mare meua, no m'esperava que es pogueren fer aquest tipus de coses, la veritat, i és una cosa que ens agrada escoltar dels nostres clients i també dels nostres artistes, perquè s'ho passen ells molt bé, nosaltres també, la veritat, en ells. Estem compartint moments tant molt bons com molt roïns en ells
I la veritat, també voldria aprofitar l'ocasió per poder donar-los les gràcies a tots els nostres companys, a tot el nostre equip, per el fet de que havent passat un mal moment, tant personal com professional, i la veritat, havent rebut un gran reforç per part d'ells, la veritat. I això, la veritat és que és agrair, no?, quan es veus que sí. Estan ahí, perquè les coses sí. Costen molt. O sigui, senyores, aquests diners n'hi ha, d'ahir tenim que partir, i això és el que n'hi ha, que vulgui seguir, que sigui aquí, no, i quan se queden dius, uau. Exacte. La veritat és que comptem avui dia en un equip molt bo i molt professional, com a artistes, com a tant artistes, com a agències col·laboradores, com a DJs, en fi, és que sincerament estaria tota la vesprada podent nombrar-los, perquè són un equip excepcional, la veritat, i el reforç que ens han donat ha sigut enorme, la veritat. Pues anem a recordar com contactar amb vosaltres i què teniu a prop per a que la gent pugui anar a veure-ho. Pues bé, el que tenim ara propet és el Festival de Teruel, que falta per poder ultimar uns detalls. Després, aquest diumenge, uh-huh, en un dels concursos que estem col·laborant, és en el de Cantares de l'Alhambra, que bé, que esperem veure a tots els oients allí. La veritat, així també podem parlar en ells, també els podem conèixer. I bé, i també tenim una festeta pendent de confirmació de data en grandíssims artistes. És una festa latina, de la qual es portarà cap a finals de setembre. Quins artistes? Algun se pot adelantar o no? Pues, bàsicament, en la festa latina estaríem parlant d'artistes del nivell de Christian Hill, per exemple, com a DJ. En el festival de Teruel estaríem parlant de grans artistes com el que és el nostre company i amic Kiko Rivera. Uh-huh. I bueno, en el festival de Nadal, en el festival de la fibromialgia, estaríem parlant d'artistes molt variats. I bueno, sorpresetes, la veritat, que van a ser de molt d'agrado dels assistents. Bueno, a mi m'agradaria que m'anareu informant. Sí, i, clar. I bueno, si puc acudiré, i si no, pues, si veniu, informeu, o per telèfon, o com siga, perquè la gent estiga sabedora, no?, i pugui anar, no? Com us pareix? Clar, molt bé, la veritat. No preocupes, Susana, que el donarem tota la informació. Pues moltíssimes gràcies per haver vingut, Carlos i Liz. Mil gràcies, de veres que sí. A ja tu. Per totes. Gràcies. Molt bona vespre i gràcies. Gràcies. Gràcies.